L'Anna Carreras, també imatge creada mitjançant codi, aquesta peça d'art generatiu, una peça de nova creació anomenada Bancals, basada en els paisatges ben propers de bancals i de murs de pedra de la zona. Està inspirada en los bancals i aquestes terrasses en murs de pedra que ens acompanyen per aquí, que per a mi són també molt properes, perquè les he viscut de prop, i és una revisió també d'una manera abstracta i molt visual de tot aquest paisatge que ens acompanya i que pareix que a vegades no li param prou atenció o no li dedicam prou temps per mirar-lo també d'una manera diferent. A nivell visual, Bancals és una reinterpretació o una manera molt personal, geomètrica, de crear de forma abstracta aquests paisatges de bancals, que a vegades poden ser erms, que a vegades estan més llaurats, a vegades en herbassal. És tornar a donar valor a allò que tenim tan habitual al nostre entorn o al nostre paisatge, al nostre costat, que no ens parem a prestar-li atenció, no ens parem a disfrutar-ho, no ens parem a mirar-ho i a veure-ho en altres ulls. Bancals vol donar aquest temps, aquesta mirada, altra vegada, a aquest paisatge, a aquesta faena, a aquest treball, estos camps, estos anar fent, este conservar també del territori d'una forma artística però molt tranquil·la, no? Una, valorar el quotidià que tenim a la vora i el que de tant en tant està bé dedicar-li temps pausat per tornar-s'ho a mirar i apreciar-ho.